Impulsat per les beques Agita de l'Ajuntament de Figueres, neix el projecte Agitart, que té per objectiu descobrir l'essència de la dansa contemporània. Es presentarà el dissabte 5 d'abril a la Cate. Així es tancarà una primera etapa educativa, iniciada el passat mes de novembre, i que haurà apropat la dansa contemporània a més de 5.000 estudiants de secundària de Figueres. Els joves han pogut prendre consciència del seu propi cos. És un orgull que des de les beques Agita hagi sorgit aquest projecte que ha anat molt més lluny del que realment es van presentar com a beca Agita, però que se'ls va concedir aquesta beca. Per una altra banda, la potència del treball que s'ha fet amb els instituts, fent aquesta difusió del que és la dansa contemporània i que realment els alumnes d'ESO i de batxillerat de Figueres han pogut experimentar, vivenciar el moviment, una cosa que segurament molts, el 95%, el 99%, no s'haguessin atrevit si no hagués estat d'aquesta manera. El 5 d'abril es fa l'espectacle de presentació d'Agitart a la Cate amb diferents coreografies. Es faran actuacions de l'equip d'Agitart, també d'artistes convidats que presentaran les seves peces. Hem creat una peça amb l'Institut de l'Ofeu d'Arts Escèniques, on ells també actuaran. Després, al novembre, quan vam estar al Déu l'Ofeu, vam tindre tots els alumnes des de primer fins a segon de batxillerat i vam escollir alguns d'ells que mai havien ballat. Són uns 9 alumnes i els hi hem creat també una peça de dansa. Després la Montse Capell, que és una col·laboradora que treballa amb nosaltres, que porta tota la part d'imatge, també farà una presentació de l'exposició fotogràfica de tot el treball que hem estat fent des del novembre fins ara, etc. Ja de cara a l'estiu, Agitart organitzarà un festival de 3 dies amb actuacions gratuïtes en espais públics de la ciutat, com la plaça de l'Ajuntament o la del teatre. I volem començar que hi hagi un festival de dansa a Figueres, que sigui una plataforma per poder artistes de fora, com de les comarques de Girona, de Figueres, de Catalunya, nacionals d'Espanya també, presentin els seus treballs. L'objectiu final del projecte Agitart és la formació d'una companyia de dansa contemporània professional amb seu a Figueres i formada per joves de 20 a 25 anys. Ens ajuntarem a l'agost per crear una peça, una producció de dansa contemporània i presentar-la, diguéssim, al setembre, i d'aquesta manera presentar una companyia de dansa professional a Figueres. Això es faria al setembre. Nosaltres estaríem treballant des del mes d'agost fins a mitjans de setembre, on es presentaria al Teatre Jardí, i després tenim la intenció de que aquesta companyia es vagi presentant arreu del món. Agitart va rebre 6.000 euros de les beques Agita de 2012, tot i que el projecte és molt més ambiciós i han buscat altres recursos econòmics per tirar endavant el projecte.